sector turístic està en retrocés. Passa el mateix amb el dels concessionaris de motocicletes. Les vendes s'han reduït en el 2009 un 36% respecte de l'any anterior. Si el 2008 s'havien matriculat més de 6.400 vehicles, el 2009 la xifra es va situar en poc més de 4.100. Les vendes de ciclomotors s'han anat encara pitjor i s'han reduït a la meitat. Són dades de l'Associació Nacional d'Empreses del Sector de les Dues Rodes. Els membres d'aquesta patronal asseguren que les xifres mostren el mal funcionament del Pla MotoE d'ajuda al sector.